Senyora Mangal, tots estan compromesos en la lluita contra el canvi climàtic. La Unió Europea està ahí des de fa molt de temps. Hi ha marcat les mesures que s'han de prendre i també ha marcat el full de ruta. I vostè vol anar molt més aviat i no arribarà més en fora. Segurament pegarà a la paret, però no faci que els altres hi peguem a la paret. El timing, quan hi ha una reconversió d'aquest tipus, el timing és imprescindible de vigilar-lo molt, perquè si no pot no aconseguir l'objectiu que pretén. I vostè el que pot fer és molt de mal a les empreses del sector i els treballadors d'aquestes empreses ens poden trobar amb empreses com les que avui aquí que tenen problemes. I a més vostè va en contra d'una tecnologia que és el dièsel, que contamina menys CO2 que la benzina. Vostè no ha d'anar contra la tecnologia, vostè el que ha de fer és anar contra el que se contamina. I per tant, me deixa els cotxes antics circulant, els cotxes vells que són els que contaminen, les me deixa circulant per tota la comunitat autònoma i atura els nous. Senyora Mangal, el problema no és el dièsel, el problema són els cotxes antics i vostè encara no ho ha vist. Després, política d'esquerres per gent, per fer mal a les rendes mitges i baixes. Això no pot ser. Un cotxe que avui val 18.000 euros vostè n'hi farà pagar 35.000. Escolti, davant d'aquesta política d'imposició i de prohibició seva, nosaltres què farem? Incentivarem ajudes per les empreses de cotxes de lloguer, ajudes per canviar taxis, ajudes per canviar furgonetes, ajudes per canviar cotxes en els particulars, un pla que suposarà incentius de fins a 6.000 euros per canviar vehicles més antics per vehicles elèctrics, híbrids i de baixes emissions. I a més, un pla perquè tinguem punts de recàrrega. El seu conseller se'n va anar a Brussel·les i no sabia tan sols que hi havia 800 milions d'euros. Li va haver de dir 800 milions d'euros d'ajudes per posar punt de recàrrega i el senyor Pons no ho sabia. El senyor Cañete encara riu.